sí que estem en un moment en el qual cal decidir si tornem a ficar tota la carne en l'asador per a tornar a estar com estàvem abans. I en aquest sentit, per a mi, el gran valor de València és fonamentalment la seva capacitat, com ha dit Andrés, té 2 espais, té el parc urbà més llarg d'Europa, a banda del millor valorat en Google, però això és una altra història, té l'Albufera. No n'hi ha cap altra ciutat europea connectada a 2 parcs naturals, Túria i l'Albufera, i a més, envoltada per un cinturó d'horta. I jo crec que o som capaços d'aprofitar això i de fer d'això l'eix de València del futur, o des de luego tornem a fracassar en certa mesura. No calen certes innovacions i cap miratges tecnològics com alguna gent s'empenya en voler, una vegada darrere l'altra, sinó que de vegades calen coses molt més senzilles, com posar en valor allò que tenim al costat de casa, però que fins ara havia estat negligit. Jo crec que això és la verdadera reforma estructural i el futur. No es tracta només de tornar al passat, perquè hi ha molta gent que em fa burla dient que viviu en el passat. No. Es tracta d'aprofitar aquells valors que tenim i per els quals podem ser pioners. Moltes vegades des del Mediterrani, particularment, ens hem fixat molt en iniciatives centreeuropees o del nord i de ciutats que tenien una estructura urbana o lluitant contra el canvi climàtic d'una forma molt pionera. Crec que nosaltres tenim la capacitat de fer-ho d'una altra forma i, des de luego, si no hi ha alguna ciutat per a implementar polítiques de mobilitat, polítiques verdes, polítiques agroalimentàries, polítiques energètiques, de cara a la qüestió del canvi climàtic i de com ens hem d'adaptar, perquè per molt bé que ho fem ens haurem d'adaptar, jo crec que sens dubte és València.